Les Illes podran fer servir un superàvit de 100 milions d'euros que el govern balear vol invertir en polítiques públiques. Ho ha dit avui de matí la consellera d'Hisenda, Caterina Cladera. Cladera també ha valorat positivament que l'agència avaluadora de ratings Standard & Poor's hagi millorat la qualificació econòmica de les Illes de perspectiva estable a perspectiva positiva. Ara sí que sabem que Balears podrà ampliar aquest superàvit, que estem al voltant d'uns 100 milions d'euros quan parlem de superàvit. De totes maneres, sí que també he de dir que ens agradaria que aquesta disposició fos molt més ampla, que permetés més supòsit d'inversió i que no tingués tantes limitacions, perquè necessitarà autorització del Ministeri en algun moment els projectes de despesa que s'han de fer.